avui celebrem els 25 anys de la Confederació. És una organització important pel que fa al tercer sector i no només, també pel que fa a la construcció de ciutadania. I a més ho fem amb un acte de lliurament de premis que posen de relleu tota la capacitat d'aquestes organitzacions de treballar en participació, amb una governança democràtica i treballant també transformant les condicions d'un model que sovint genera injustícies i desigualtat. L'objectiu principal seria fer aquest reconeixement a totes les persones que han contribuït en aquests 25 anys i també una mica parlem del passat, el present, la situació que tenim avui, que és una situació complexa, no? I que també volem aprofitar per demanar el compromís del govern i de tots els que en aquest moment, ara, per exemple, s'hauran d'aprovar els pressupostos, que ens hi puguin donar recolzament, no? O bé, per exemple, que també puguin donar suport en tot el marc legislatiu de les 3 lleis que estem treballant, el triple marc legislatiu que estem treballant, que puguin donar-hi suport i també una mica, ja sé que avui és de celebració, però també com no, de continuar endavant, perquè tenim molta feina per fer, tenim moltes coses per millorar, que durant aquests 25 anys realment hem après moltes coses, però també és un dia per parlar del futur. En primer lloc, felicitar per aquests 25 anys de trajectòria, que esperem que en siguin molts més, perquè hi ha un element central, i és que tot i que el tercer sector moltes vegades és invisible, però és imprescindible a la nostra societat. Si no tinguéssim a totes aquestes entitats del tercer sector, segurament tindríem molts problemes, no solament els governs, sinó fonamentalment molta gent que en situació de vulnerabilitat troba, acollida moltes d'aquestes entitats del tercer sector. I esperar que aquests propers mesos, o que siguin millor mesos que no anys, definitivament se pugui aprovar la llei del tercer sector, que ordeni el propi sector, que potenciï el propi sector i que encara el faci molt més visible. Si volem tindre un tercer sector més fort, necessitem una bona llei del tercer sector, cal que el Parlament acabi el treball que ha començat i necessitem també una bona llei d'acció concertada, que articuli la cooperació público-privada, público-social, que permet que el tercer sector, que és servei públic, presti serveis amb qualitat, amb estabilitat, amb flexibilitat. Aquests 2 marcs legals són imprescindibles que en aquests propers temps tiren endavant. 25 anys de la Confederació del Tercer Sector són una perfecta excusa per remarcar que el tercer sector és un tresor que hem de saber cuidar. Bàsicament perquè el tercer sector és el que permet construir la fraternitat, que són les obligacions que tenim uns envers els altres. Justament en l'època que estem vivint, de polaritzacions, de tensions, d'extremismes, necessitem enfortir el sentiment de pertinença a la mateixa comunitat i enfortir la idea de les obligacions que tenim uns envers els altres. El tercer sector és fonamental per construir aquesta idea i, per tant, ens hem de felicitar de 25 anys de Confederació, que és un dels instruments del tercer sector.